La CUP a Reus assegura que és naïf pensar que el fet que després de les eleccions de diumenge s'hagin esdevingut un seguit de consideracions judicials sigui una coincidència. Marta Llorenç, la portaveu del partit a l'Ajuntament, parla concretament de la detenció del raper lleidatà Pablo Hasél dimarts al matí, la imminent detenció del regidor de la CUP a Reus, Edgar Fernández, que s'ha negat a declarar davant el jutge en fins a dues ocasions, i les citacions judicials a diversos integrants de l'esquerra independentista. Alerta del paper de l'Estat com a element repressor, però també ataca els Mossos d'Esquadra per reprimir la llibertat d'expressió durant les darreres nits d'enfrontaments a Catalunya en diverses ciutats després de les manifestacions contra la detenció de Hasél. Aquella persona que des del bonisme i des de la bona voluntat vulgui pensar que tot això és anecdòtic i tot això és causa de la casualitat, nosaltres creiem que la nostra experiència ens diu que no. Primer, un exemple clar, sempre ho hem dit, les persones a les quals se'ls ha imputat alguna causa són persones que en aquell moment potser no estaven a l'acció, però que formen part, no?, d'un auto simplement perquè per tradició són persones que s'han implicat sempre en col·lectius autoorganitzats, primer d'unes sèries característiques, sobretot del moviment potser independentista, de l'esquerra independentisme, dels moviments socials, i per tant el que aquella persona que ja ho he dit, que cregui que tot això és fruit de la casualitat, creiem que absolutament no. Els diversos moviments de l'esquerra independentista del camp estan organitzant mobilitzacions en vista les pròximes setmanes. Dimarts hi ha com a mínim 3 persones citades a declarar als jutjats de Reus pels fets ocorreguts després de la sentència del 1 d'octubre a la tardor del 2019. Per les següents setmanes també hi ha un reguitzell de declaracions previstes. La CUP insisteix que tot plegat respon a una nova onada de repressió, aquest cop encapçalada pels Mossos d'Esquadra perquè s'ha escollit, ha dit, les persones que s'han cridat a declarar. Llorenç, de fet, assegura que s'han agafat els fitxers policials del passat.